Davant del centre cívic és des d'on ha sortit la cercavila de Festa Major de Bigues. Enguany un bon nombre de persones ha aprofitat el matí de diumenge per seguir un dels tradicionals i més ancestrals seguicis de totes les festes majors. Aquesta vegada el poble ha comptat amb dues colles convidades, les dels gegants de Santa Eulàlia de Ronçana i de Sant Feliu de Codines. Nosaltres portem dos gegants, que són el Gert i la Maduixa, i dos gegantons, que són la Mora i l'avi Quico. I llavors portem dos capgrossos, que són la Laia i el Banyetes. I nosaltres avui hem portat a la Pobilla, que és la geganta, i el nostre gegantó, que es diu Saki Ganxo. Però a banda dels convidats, la Festa de Bigues també ha comptat amb dos grups autòctons. D'una banda, els gegants del barri de Can Guerri de Riells del Fai i els capgrossos de Bigues i Riells, el Moro Mussa i la Dona d'Aigua. El recorregut s'ha completat en poc més de mitja hora. Sí, sortim d'aquí la plaça Miquel Bosch, davant del centre cívic, enfilem el carrer Anna Mogues, llavors girem pel carrer Indústria, baixem pel camí Fondo i tornem una altra vegada aquí a la plaça on farem el ball final. Al final de la cercavila s'ha fet un ball de plaça en el que hi han participat tots els gegants.